Més d'un centenar d'estudiants de 34 països d'Europa s'han reunit avui a l'Escola Universitària ADEMA per inaugurar el Congrés. Allà han tingut les seves primeres converses, han recollit les seves banderetes i s'han fet qualque fotografia per a commemorar el moment. A més, a partir de dimecres començaran a reunir-se amb professors i experts de països europeus. Más allá del diploma, lo importante son las conclusiones y los acuerdos, investigaciones, proyectos con los que salen todos. Sobre todo es una red de trabajo, un networking, ¿no?, que se va a desarrollar. Després de 2 anys de pandèmia, aquest congrés suposa la primera cita presencial tant per alumnes com per les associacions. Per Palma i per ADEMA, aquesta convenció també és una gran passa. Abre las puertas a futuros congresos, a que se nos visualice también como un centro ideal para la realización de encuentros académicos, investigadores y de promoción también, que los hay. Un dels objectius del Congrés d'Odontologia que se celebra a Palma és tractar el futur de la intel·ligència artificial en aquest camp. La trobada comença avui i acabarà divendres.